Estic desesperat. El món dels qualis s'està tornant fosc i avorrit. M'heu d'ajudar a mi i a la família dels qualis a recuperar l'alegria que havíem tingut. Tu tranquil, Kentauri. Quan arriben els nens i nenes del casalet de Qualia segur que t'ajudaran amb tot el que els hi demanis. Són nens que els agrada l'aventura, la creativitat, el joc, els agrada divertir-se. Si algú us pot contagiar de tot això i superar les vostres pors, són ells. Visca! Quines ganes que arribi l'estiu i poder conèixer aquests nens i nenes! Encara tindreu algun ratolí per aquí, Clara? Doncs què? Quan comencen els casalets? Com ho farem perquè els nens s'hi apuntin? Tu tranquil, Kentauri. Els pares i les mares poden trobar tota la informació sobre el casal a la web. Allí podem trobar les activitats, per fer les inscripcions, els preus i, a més, preus promocionals i tot. Ràpid, ràpid, que s'inscriguin, que les places són limitades i no vull que se'n quedi cap fora. Els necessitem a tots!